També a l'estil de la Marsal, amb el brindis, que és "Soc la teua alegria". Brinde per l'eterna gratitud del que he rebut. Ets la meua dansa. Ets la bella joia. Brinde per la presència de cada dia blau. Ets el meu món petit. Ets la mar més clara. Brinde per l'amistat que et reconforta. Ets el meu confit vermell. Ets la meua passió.